La Fundació Mas Alborná és una entitat sense ànim de lucre que es dedica a la integració tant social com laboral de persones amb discapacitat i trastorn mental a la comarca de l'Alt Penedès. Nosaltres hem presentat el projecte que es diu Art Alborná, que el que pretén és aproximar les activitats artístiques, l'art en general, a aquest col·lectiu, no? El col·lectiu de persones amb discapacitat i trastorn mental. I el que intentem és normalitzar la seva relació amb la societat, amb el treball i amb el seu entorn. A l'obra social de Caixa Penedès creiem en les entitats que treballen per la cohesió social.